Arbúcies celebra unes jornades històriques centrades en la revolta del vescomtat de Cabrera. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Aquest darrer cap de setmana, Arbúcies ha celebrat la primera edició de la revolta del vescomtat de Cabrera, unes jornades de recreació històrica que han girat al voltant dels fets que van tenir lloc fa prop de 650 anys a la vall d'Arbúcies en el context històric de la revolta del vescomtat de Cabrera a partir de l'execució del vescomte Bernat II a mans de les autoritats reials. Aquests fets van tenir una gran transcendència i van acabar amb el famós setge del castell de Montsoriu per part de les tropes reials entre els anys 1367 i 1368. Les jornades s'han articulat a través de dos espais. D'una banda, el campament medieval, situat al Parc Montger Espai Medievàlia, i per l'altra, el Museu Etnològic del Montseny. Dissabte es va realitzar la presentació oficial de les jornades, on es va aprofitar per presentar la revista Descobrir amb el dossier central sobre la selva medieval. Avui a Arbúcies hem retrocedit 650 anys per fer una recreació del vescomtat de Cabrera. Aquí tenim els cavallers, el comte de Cabrera, tots els seus cavallers que l'emportaven, i estem fent unes jornades de divulgació històrica amb l'eina de la recreació històrica. La recreació històrica és allò que ens permet reviure i conèixer exactament com es vivia i com eren les coses en aquella època, com es vestien, què menjaven, com es movien, què estudiaven i una miqueta com era tot. Amb això intentem recuperar uns fets històrics que per la comarca de la Selva i per Arbúcies amb el castell de Montsoriu són importantíssimes, marquen una identitat de la gent i fem activitats per la canalla, activitats per la gent més gran, divulgació científica i històrica, i el que volem fer una miqueta és això, vull dir, compartir amb tothom la nostra història i la manera de viure en aquella època. Al Parc Montger s'hi ha instal·lat el campament medieval on s'han realitzat diferents tallers o activitats, com ara l'Scriptorum, un taller on aprendre cal·ligrafia medieval, l'Arc Atac, una activitat on dos equips de 5 persones han lluitat en un camp de batalla amb arcs i fletxes, o l'Arnès d'un cavaller, on els assistents han pogut veure de prop com es vestia un cavaller medieval. Els visitants també han pogut fer un recorregut pel campament on s'ha recreat la vida que hi feia l'exèrcit reial amb la construcció de màquines de setge, tallers d'artesans, l'armeria, la intendència i també ha comptat amb una zona de jocs per als infants amb bitlles medievals o tir al papagall. El campament i tots els elements que s'han pogut veure han anat a càrrec de la companyia de recreació històrica Alma Cubrae, una de les més prestigioses del país i que per aquest esdeveniment han concentrat més de 30 recreadors perfectament caracteritzats. Nosaltres ens dediquem a la recreació històrica, recreació i reconstrucció històrica, i durant 18 anys hem estat documentant-nos, buscant informació sobre l'edat mitjana i hem recuperat oficis com el d'armurer, per exemple. Llavors el que fem avui aquí són unes jornades de recreació històrica, hem muntat un campament per commemorar una mica els esdeveniments que van succeir després de la decapitació d'en Bernat de Cabrera, que el rei va enviar 1.200 soldats a assetjar el castell de Montsoriu, capitanejat per Bernat de So, i fem això una mica de campament on podem veure la vida que portaven els soldats durant aquest any que va durar el setge. També hem fet una zona infantil per la mainada, que poden des de pintar escuts, a tirar marc, el joc de bitlles català també del segle XIV, i la gent durant aquests dies podrà veure una mica d'espectacles que fem per mostrar com es vestia un cavaller, un pas d'armes, que és un torneig a peu que feien els cavallers, i una petita escaramussa que veurem ara al migdia dels partidaris d'en Cabrera, com venien a defensar i intentar boicotejar una mica els campaments. El públic assistent ha presenciat també com un escamot de revoltats del vescomtat de Cabrera atacava el campament per portar provisions als defensors de Montsoriu o la marxa dels cavallers, on els soldats i cavallers acampats han fet un recorregut fins a arribar al Museu Etnològic del Montseny
passant pel mercat municipal, on han fet una mica de show fent partíceps a tots els espectadors. Al museu, durant tot el cap de setmana, hi ha hagut diferents xerrades sobre el vescomtat dels Cabrera, així com una exposició. Les jornades històriques de la revolta del vescomtat de Cabrera es suma a les diferents activitats que es duen a terme als municipis que participen en el projecte Vescomtat de Cabrera a la comarca de la Selva. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocar i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.